Hola, què tal? Anem a explicar el ball Indiana. Indiana és d'en Paul Ryan, ball fresejat, A32, B32, TAC32. D'acord? Som-hi? Dos parets, dos restarts. Som-hi! Anem a començar primer per la part A. La part A, que aquesta és l'ocasió que tenim amb dos parets, d'acord? Anem a començar caminant endavant, pas, pausa, pas, pausa, primer amb la dreta, farem un pas davant, pausa, pas esquerra, pausa, amb la dreta un mambo step, mambo, pas enrere amb pausa. Girem cap a l'esquerra fent amb l'esquerra un rock step, tenim el pes a la dreta i pivotem mitja volta, pausa. Tenim el pes davant a l'esquerra per fer un pas dret a la dreta, un slide amb l'esquerra fins a arribar al costat per fer dos stomp up. No deixem pes, amb la mateixa esquerra, rock de costat a l'esquerra, rock a mitja volta cap a la nostra esquerra i amb la dreta farem un escap al costat. Cap a la dreta farem un pas dreta, creuem per darrere, pas dreta, amb un quart de volta a la nostra dreta, pausa. Esquerra, rock davant, rock, step, amb un quart a l'esquerra, pausa. D'acord? I ara el que ens toca fer és girar cap a la nostra esquerra, punta mitja, amb la dreta. Tou estret mitja, a l'esquerra, punta esquerra, mitja volta, més, i aquí se'ns acaba la part A. Part de 32, part A. D'acord? Anem a fer més seguit o comptant ja? Seccions de 8. Seccions de 8. Doncs som-hi. Som-hi. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tornaríem a fer A de dues parets, eh? Anem a comptar-la 32. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ok. Com que és de dues parets, l'hem de fer també mirant a les 6. Començant a les 6. Som-hi. Peu dret primer, 5, 6, 7 i 8. Pas dreta, pausa, esquerra, pausa. Mambo, dreta, enrere, pausa. Rock, mitja, esquerra. Pausa, dreta, slide, stomp, stomp. Rock, mitja, esquerra. Cap dreta, pas, creuant, un quart. Pausa, rock, quart, esquerra, pausa. Tou, tou, baixo i començaria. All right. Ok? Dues seguides. Dues A seguides. Som-hi. Cap endavant. Pas, hold, pas, hold. 7, 8 i dreta. Hold, esquerra, hold. Mambo, step. Rock, mitja, mitja. Pas, slide i dos stomps. Rock, mitja, esquerra, escafi, bany, quarta, dreta, hold. Rock, quart, esquerra, hold. Punta, mitja, comença segona. Pas, hold, mambo, step. Rock, mitja, mitja, pas, slide, dos estoms esquerra, rock, mitja, esquerra, escap, pas, creuem, quart, dreta, hold, rock, quart, esquerra, hold, punta, mitja, d'acord? És animadota, eh? La música és a ritme tal i potser més ràpid que del que estem fent ara, d'acord? Tenim una A, que és la tercera, que fem restart a la meitat del ball, a la passa 16. La farem mirant cap aquí la primera vegada que ens passi. Anem a fer-ho? Som-hi, després el pas slide, stomp, stomp. Com l'explico jo o tu el mateix? Jo, pas, hold, cap endavant, 7, 8, dreta, hold, esquerra, hold, el mambo amb la dreta, rock, mitja, mitja, fins a l'slide, dos stomps. Okay. Aquí fem una petita modificació, que a més de ser stomp up, deixem el pes per poder començar la part que ens tocarà, que serà la B, part B. Per tant, hem fet dos As i tercera A, que estem fent aquí a les 12, vale? Després de fer una volta, restart, després el pas slide, dos stomps. Són 16 passes la paret de restart. Anem a comptar-los de l'1 al 16 i modifiquem la 16, un stomp per un stomp, deixant el pes a l'esquerra. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Deixant pes. Ok? Això és la part A i hem començat a explicar l'estructura de dos As a restart. Ara vindria la part B. Anem a explicar la part B, que amb la música es nota bastant que hi ha aquí un canvi. Per tant, anem a començar la part B amb el pes a l'esquerra i farem amb la dreta, punta dreta a la dreta, creuem per davant, punta dreta a la dreta, punta dreta mateix enrere. La mateixa esquerra on tenim el pes farem
impulsant dos escuts, quart, quart, aixecant la dreta fent com una mena de hook. Hook, salto. La dreta enrere, farem un rock step enrere i baixo el pes davant a l'esquerra. La dreta, creuem per davant de l'esquerra, un rock saltironant, deixo el pes a l'esquerra i ara dos rocks enrere amb la dreta, un baixo i un altre baixo. Aquí farem dos stomps dreta-esquerra, stomp dreta, stomp esquerra, avançant una lleugerament, amb la dreta diagonal, pas, lock, pas, pas, lock, pas, acabant, touch, punta esquerra enrere, perquè ve un rolling vine cap a l'esquerra, quatre temps, esquerra, dos, tres, amb escaf, amb la dreta. La dreta la baixarem fent un pas amb un quart de volta a la nostra esquerra, escaf amb l'esquerra, un quart més cap a la nostra esquerra i escaf amb la dreta. La mateixa esquerra on tenim el pes, dos escuts, clara, en aquest cas el peu dret el que farà és un pèndol cap a l'esquerra i pèndol cap a la dreta al mateix temps que saltem amb l'esquerra, provem-ho, pèndol, pèndol, d'acord? I baixarem l'estom dreta i estom esquerra, deixant el pes a l'esquerra per acabar la part B, ja estaria. La B és d'una paret, l'hem començat aquí, acabem aquí. Anem a fer les seccions d'avui de la B, que hem dit que és d'una paret, perquè la comencem aquí i l'acabem aquí, d'acord? Vinga, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Començat aquí. Hem acabat on la comencem. Seguida, som-hi. Anem a comptar-la, 32. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ja està. La B. Això seria la B mirant a les 12. Ah, això mateix. Vale, en el cas de que si parléssim d'estructures, normalment tindrem dos Bs, normalment un, sempre gairebé fins al final. Al final afegirem una B més, però farem dos Bs segur. Més anem a fer dues Bs seguides. Som-hi, punta dreta, costat, em passes i tu la segona comptant. Sí. Som-hi, doncs, 5, 6, 7, 8, i punta, creuem, punta enrere, salto, salto, rock enrere, creuem, davant, rock enrere, dos estons, diagonal, dos, tres, punta esquerra, giro esquerra, m'escaf. Un quart, saltem, saltem, estom, estom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Més esquerra, d'acord? Sempre, sempre, després de les dues Bs, ens ve el tac per descansar una miqueta, perquè és una part bastant instrumental. Per tant, és suau el que farem, fàcil, ja veureu, que és amb la dreta farem un pas, loc, pas davant. 7, 8, pas, loc, pas, escaf, esquerra, un quart de volta, escaf amb la dreta, un quart més a la dreta, escaf amb l'esquerra, per ara fer pas, loc, pas amb l'esquerra, pas, loc, pas, escaf, per ara més a fer quart, quart, fem punta, mitja, tou estrats, punta, mitja, esquerra, amb l'esquerra, punta, mitja més. Això ho repetim de nou, tot el que hem fet, el pas, loc, pas a les 12, aquí a les 6, 7, 8, pas, loc, pas, escaf, quart dreta, escaf, un quart més, escaf, esquerra, pas, loc, pas i l'envolta, punta, giro, punta, giro. Tot això és el tac, d'acord? Una paret. Comencem aquí i acabem el tac aquí. Són 32 passes, anem a fer les seccions d'avui. Farem les passes petites, No tenim lloc. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Començaríem la A. Sempre després del tac hi ha A, d'acord? Anem a comptar-lo fins a 32 perquè veieu que són 32 passes al tac. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, i com diu la Paqui, A, d'acord? Tenim pista que tenim dos Bs segures amb tac, d'acord? Dos Bs amb tac, sí? I després ens ve la A, després el tac. Tot això ho tenim de pista, una mica, per estudiar una mica el que és l'estructura.
per l'estructura del ball, el que ens passa és que després del primer restart hem de començar tot el ball mirant cap a les 6, perquè com que hem fet mitja i la B ens la gira, doncs hem de començar mirant cap allà, a vegades les A's i a vegades les B's. Anem a fer la A, ja l'hem fet a la B mirant cap a les 6 per quan ens toqui, serien dues B seguides mirant a les 6. Som-hi. Punta dreta a la dreta i creuem per davant. 5, 6, 7 i 8. Punta, creuem. Punta, punta enrere. Saltem, saltem. Roca enrere. Creuem davant. Roca enrere. Roca enrere. Dos estoms. Diagonal. Pas, lop. Pas, punta esquerra. Giro esquerra amb escaf. Un quart. I un quart saltem. Hook, hook. Estom, tornem-hi. Punta, punta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Després de dues Bs ve un tac mirant també a les 6. Tac de 6, cap a les 6, vull dir. 7, 8 i pas, loc, pas. Un quart, esquerra, pas, loc, pas, volta. Punta mitja i pas, loc, pas, quart. I quart, esquerra, pas, lo, pas cap a l'esquerra, punta mitja, i ja. I ja, que la A ja l'hem fet aquí, perquè com que és de dues parets, ja la tenim feta. La tenim practicada. Hi ha una A que és també la meitat, igual que hem fet en allà la tercera A. La cinquena A és mirant a les 6 i fem mitja, igual que abans, 16 passes, i directament començaríem les Bs amb tac. Anem a fer aquesta A, per si un cas, que us quedi clar en allà. Sí, igual que hem fet a les 12, d'aquí a les 6, després el pas slide, dos estoms. Som-hi, pas, pausa, pas, hold, 7, 8, i pas, hold, mambo amb la dreta, mitja, esquerra, mitja, més el pas slide, estom, i aquí començaríem. El segon estom el modifiquem per poder començar la B amb la dreta. Sí? Tenim al principi que són dos As, i a la tercera A, la tallem perquè hi ha un restart i fem dos Bs i sempre tac. Després tenim canvi de parets, anem a fer una A amb restart que la tallem i fem B, B, tac. Després tenim dos As, després tenim dos Bs i el tac. Després tenim una A que a part sona diferent, que aquesta A, d'acord, la començarem a les 6 i l'acabarem a les 12, i aquí farem una petita modificació perquè hi ha una pausa, queda pausada la música. Anem a provar aquesta última, que és l'última A ja que fem. La fem a les 6, acabant a les 12. 5, 6, 7 i 8, i pas, pausa, mambo amb la dreta. Rock, mitja, mitja, pas, slide amb dos estoms. Rock, mitja, esquerra, escaf, pain, dos, un quart. Rock, un quart, punta, mitja, mitja, punta, mitja, punta, mitja. Deixem el pes a l'esquerra i aquí el que hem de fer amb la dreta, un estom al costat, es para la música, nosaltres també ens esperem i ja fem Bs finals, que seran dos Bs com sempre, però afegirem una B més, una B més perquè la música continua. Aquesta B, com estem acabant, que estem fent totes d'una paret, la B, d'acord? Per tant, comencem B, acabem aquí, comencem segona B, acabem aquí, i la tercera B, que l'acabem aquí, després de l'escut, escut, estom, estom, acabarem amb un estom més amb la dreta, que és que s'acabarà el ball i la música. Final del ball és una B mirant a les 12 més un estom amb la dreta. Exacte. Molt bé, doncs anem a posar ja la música, anem a provar-ho amb la música per treballar l'estructura aquesta que us hem explicat. El ball es diu Indiana, la cançó és de la Country Things d'en Granger Smith. Sony, music please! Això és firma Paul. Comencem. Ah, ah, arrestat. 5, 6, 5, 6, 7, 8, pas, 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 rock, mitja, mitja, pas, slide, stop, stop. Rock, mitja, mitja, pas, slide, stop, stop. Rock, step, quart. Punta, tercera. Pas, hold, pas, hold, mambo, step. Rock, mitja, mitja, atenció. Rista, bé. Punta, punta, salto, salto. Quarta, treta, davant. Darrere, darrere. Stop, stop. Diagonal, punta, volta. Quart, quart. Salvem, salvem. Punta, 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 punta
Indiana, Paul Ryan.